Hola amics i amigues, estimats seguidors de Planeta Jove. Tal i com us vaig avançar en l'anterior vídeo, avui parlarem sobre el glutamat monosòdic. I com que segur que ja haureu escoltat moltes coses dolentes, us parlaré de 4 que potser no sabeu. Número 1. És un dels additius més vigilats que existeixen i de les proves que s'han fet, totes han demostrat que el glutamat és segur per consumir. Número 2. No és recomanat prendre el glutamat per si sol, però no perquè sigui tòxic, sinó perquè el seu gust no és gens agradable. Només en baixes concentracions és quan actua com un potenciador del sabor. Número 3. La primera patent per la producció de glutamat monosòdic es remunta a Japó l'any 1908. Actualment, més de 100 anys després, s'utilitzen mètodes molt més moderns i segurs. I número 4. Igual que passa amb l'E330, el glutamat també es troba naturalment en alguns aliments, com per exemple llet, xampinyons, formatge parmesà, tomàquets o pernil salat. En un minut no tinc temps per explicar-vos la matemàtica darrere de la seguretat del glutamat, però si deixeu de menjar pernil salat em feu un favor, que a mi m'encanta. Apa, salut!